El desdoblament del gasoducte Barcelona-Bilbao al seu pas per Vandellòs, Masriudoms i Masboquera, que s'està fent aquests dies, va acompanyat d'unes obres de millora dels trams on es troben els tubs pels que passa el gas. Aquest gasoducte, que permet que el gas arribi de Barcelona-Bilbao passant per Vandellòs, es va instal·lar als anys 70. Està previst que aquests treballs, que de moment s'estan realitzant a Vandellòs i Masriudoms, durin uns 3 mesos. Aprofitant aquest desdoblament, es portarà a terme la millora d'aquestes zones, tal i com es va acordar en el contracte entre l'Ajuntament i Enegas, l'empresa executora. Arrel de la posada en servei del segon tub del gasoducte que va des de Barcelona a València i passant per aquí, i a Bilbao, una de les contraprestacions que anaven condicionant la llicència d'obra era l'acabament del casc urbà on toqués directament els tubs de gas. No? Aquestes obres, estem parlant d'obres que van condicionar la llicència d'obra l'any 2005 i que pues, després de diversos retrasos pues, hem aconseguit que finalment Enagas, que és l'empresa que se li va que va fer l'execució de les obres, les dugui a terme. A Vandellòs aquestes obres s'estan duent a terme a les parcel·les del final del carrer de Dalts i consisteixen en l'urbanització i dotació de serveis. A Masriudoms es troben al tram final del carrer Sant Josep abans del cementiri i es tracta de fer la pavimentació i la preinstal·lació de serveis. Quan aquests estiguin acabats, es començarà amb els treballs a Masboquera, que consisteixen en l'arranjament de l'accés al nucli urbà, l'ampliació del pont i l'encarrinament de la riera.